Això era i no era un caçador que va anar al bosc i va caçar un conill. Un conill molt gras. Quan va tornar al poble, passava pel carrer amb el conill i es va trobar el mecànic. Què portes? Sí, he tingut sort. És jove i gras. Tinc ganes de menjar conill. Te'l compro. No, home, no. És per mi. Me'l vull menjar jo. Vame, ven. Et pagaré 6 euros. 6 euros? Doncs va, te'l venc. D'acord, porta el conill a casa meva, per favor. D'acord. El caçador es va guardar els 6 euros a la butxaca, però no va anar a casa del mecànic a portar el conill, sinó que va continuar caminant cap a casa seva. Pel camí es va trobar la mestra. El conill més gras que portes, té compro. No, no vull vendre, l'he caçat per mi. Aquesta nit tinc convidat a sopa. M'agradaria fer conill. Que no vull vendre, l'he caçat per mi. Però el caçador no va anar a casa de la mestra. Va continuar caminant i va anar a casa del senyor metge. Et compro conill. No, senyor metge, que l'he caçat per mi. Te dono 2 euros. No, senyor metge, que l'he caçat per mi. La meva dona té ganes de menjar conill. Te la compro. No, senyor metge, que l'he caçat per mi. Que no, que l'he caçat per mi. 2 euros? Doncs va, te'l venc. Porta-la a casa meva. D'acord. 2 euros. Però el caçador no va anar a casa del metge. Amb els 27 euros a la butxaca, se'n va anar cap a casa seva. Mestressa, el sopar d'avui, punt per cuinar? A veure, si te'l faig, cuinar-a tu. O te'n vas buscar un kebab. El mecànic va anar a casa seva. Has vist quin conill que he comprat? Quin conill? El conill que he comprat al caçador, que no te l'ha portat. No ha vingut. El caçador m'ha enganyat, m'ha estafat. El denunciaré a la justícia. La mestra va anar a casa seva. Sembla el conill. Quin conill? El conill del caçador. No ha vingut? És un estafador. Li he pagat 9 euros. Ara mateix vaig a la jutgessa. El conill que ha portat el caçador. El caçador no ha portat cap conill. Ja, l'estafador. Me'ls pagarà, denunciar-lo a la justícia. Tots tres, mecànic, mestre i metge, es van trobar al jutjat. Com que t'ha venut un conill? Si me l'ha venut a mi. Així que tu tens el conill. No, a mi m'ha fet el mateix. Me l'ha cobrat però no me l'ha portat. I a mi també. Com pot ser? Us ha venut un conill a tots tres? Això és una estafa. Que vingui aquí! Van anar a avisar el caçador. El caçador, quan va saber que la jutgessa el cridava, va anar a veure un advocat que el defensés. He venut un conill a 3 vegades a 3 persones diferents. És un cas molt greu. Has estafat a 2 persones. És que el conill me l'he menjat jo amb la meva dona. Encara és més greu. Has estafat 3 persones. Què puc fer per no anar a la presó? Fes-te passar per boig i així no et podran castigar i tancar a la presó. El caçador es va presentar a la jutgessa. M'han dit que has venut un conill al mecànic. I t'enyora! I que t'has quedat els diners i no l'has donat al conill. I t'enyora! Que el conill també l'has venut a la mestra. I t'enyora! Però la mestra tampoc ni l'has donat al conill. I t'enyora! I encara l'has tornat a vendre al metge. I t'enyora! Però al metge tampoc ni l'has portat al conill. I t'enyora! T'has quedat el conill i els diners. I t'enyora! Ets un estafador. Un poca vergonya. I t'enyora! Has enganyat aquesta gent. I t'enyora! Et rius de mi? I t'enyora! Què et penses, que sóc tonta? I t'enyora! Aquest home no està bé. Aquest home està boig. Porteu-lo a casa. No el puc castigar. Quan el caçador va ser a casa seva, l'advocat el va anar a veure per cobrar el seu consell. T'ha anat bé el meu consell? Tita, no! T'has salvat de la presó. Tita, no!
Ara m'has de pagar la feina. Dit no! Que també m'estafaràs a mi? Dit no! I així va ser com el caçador els va enganyar tots. El metge, la mestra, el mecànic i l'advocat.